primer lloc volia agrair el que m'haguessin convidat. Jo provinc de la banda de les ciències per formació i per característiques i, per tant, la meva visió és molt biologista, però sempre he tingut una inquietud i, de fet, part dels motius pels quals jo estic aquí és per aquesta inquietud de compartir. O sigui, penso que no podem concebre la visió exclusivament biologista, exclusivament antropologista, i que això és bàsic. Bé, jo he preparat unes quantes diapositives per comentar alguns dels aspectes bàsics de la sexualitat. Sense ulleres no... Bé, quan a mi em van convidar, em van dir que fora bo que presentés algunes característiques de les bases biològiques i fonamentalment les endocrines, que és el meu àmbit de treball més habitual. Però ja des del començament volia deixar clar el fet que l'estudi de la sexualitat s'ha d'abordar des de diferents àmbits. Sempre que abordem un únic àmbit, doncs tindrem una visió totalment esbiaixada. Aquí us he posat alguns dels àmbits que jo considero que són essencials, des de la biologia, la medicina, la psicologia, la sociologia o l'antropologia. Com a exemple, dintre de l'antropologia us he posat un parell d'illes molt conegudes en l'àmbit de l'antropologia de la sexualitat. Una és una illa d'Irlanda, amb el qual hi ha una petita comunitat, i aquesta petita comunitat viu amb una restricció total de tot el que es refereix a la sexualitat. I aquí teniu una altra illa, en aquest cas és del Pacífic, de Mangaia, on trobem exactament el contrari. La gent gran de la tribu s'anima que entrin en contacte, els ensenya ja des de la infància tot el que és la sexualitat. Per tant, ens trobem que amb organismes biològics exactament iguals, diferents cultures que, sense cap mena de dubte, afecten a com viuen la sexualitat aquestes persones. Bé, des del punt de vista de la psicobiologia, de la biologia, hi ha una àmplia cadena d'estudis que ja comencen al començament del segle passat, el 1906, i que plantegen que la resposta sexual seria una resposta més o menys lineal des d'un punt de vista fisiològic. Des dels estudis ja tradicionals de Kinsey, Master Johnson, Kaplan, etc., la idea general seria que hi hauria una primera fase de desig, això conduiria a una excitació i, finalment, a l'orgasme i resolució. Una mica l'esquema el tindríeu aquí dintre de l'esquema de Helen Kaplan, on podeu veure que hi hauria una primera fase psicològica, que seria el desig sexual, però posteriorment l'excitació, que alguns autors parlen d'una excitació amb una maceta, amb un altiplà, d'altres directament aquesta excitació i finalment la situació d'orgasme. Bé, lògicament, per estudiar les bases biològiques, un dels problemes que sempre hem tingut és el poder interferir el mínim possible dintre d'aquesta conducta sexual. I llavors, un dels mecanismes més habituals ha estat analitzar què succeeix en cada una d'aquestes fases, i aquí podeu veure alguns dels canvis que tenen lloc a nivell de l'excitació, canvis a nivell de, per exemple, els genitals masculins i a nivell dels genitals femenins. I podeu veure que aquests canvis tenen característiques comunes però diferencials per cada sexe. Llavors, per veure què hi ha darrere d'aquestes modificacions, habitualment des de la biologia es busca models animals. I aquí teniu un dels models animals que més s'ha utilitzat des de l'àmbit de la psicoendocrinologia. És la conducta sexual a nivell de rosegadors. Té un avantatge important per nosaltres, aquesta conducta sexual, i és que és una conducta sexual totalment diferenciada, la del mascle i la femella. Aquí teniu un exemple de com es distribuirien
una determinada característica que fos diferent amb els dos sexes però que hi hagués intersecció. Per posar un exemple concret que tots vosaltres coneixeu, l'alçada. Habitualment, si nosaltres agafem un grup d'homes i un grup de dones, tindrem que el grup d'homes tendeixen a tenir més alçada que el de dones. Ara bé, si agafem una persona amb una determinada alçada, no podrem predir si és un home o si és una dona, perquè hi ha una intersecció dintre la població. En el cas de la conducta sexual de rosegadors, això no apareix. Apareixen dos conductes clarament diferenciades. La femella adopta aquesta postura que s'anomena de lordosis, aquest arqueixament de l'organisme, de l'esquena, per afavorir la intromissió per part del mascle, i el mascle adopta aquesta postura de monta de cara a poder fer una intromissió el més correcta i ràpida possible. Bé, a partir d'aquestes dues conductes clarament diferenciades es pot veure quina base anatòmica, fisiològica n'hi ha. I avui en dia ja la tenim descrita. No entrarem en el detall dels diferents nuclis de les diferents estructures, però fixeu-vos que des del cervell fins a la medul·la hi ha tota una cadena de sistema nerviós, de neurones implicades. Compteu que el cervell, bàsicament, el que farà serà captar l'estimulació de l'exterior, elaborar aquesta informació, i la part de la medul·la el que farà fonamentalment serà la conducta més motora, conducta bàsicament vinculada, per exemple, a contraccions musculars. Bé, si nosaltres analitzem aquestes estructures, podem veure, per exemple, aquí teniu un tall de la medul·la dels animals, podem veure que hi ha determinades estructures que es diferencien clarament entre els mascles i les femelles. En l'àmbit, estem parlant dels rosegadors. Podeu veure aquí que hi ha aquests dos nuclis, el dorsolateral i aquest nucli bulbocavernós, del sistema nerviós bulbocavernós, que són el que anomenem sexodimòrfics. Quan anem a veure què fan les neurones que estan presents en aquest nucli, veiem que són neurones que estan implicades en el control del penis. Com és que es produeix aquesta diferència amb el número de neurones? Lògicament, ja es veu que si la femella no té penis, no necessita aquestes neurones. Però per què es produeix aquest canvi? Doncs quan s'analitza, s'ha pogut veure, aquí teniu un exemple, que aquest múscul bulbocavernós té uns receptors per hormones masculines, per andrògens. Si la cria, en el moment de desenvolupar-se, fabrica hormones masculines, què succeirà? Que aquest múscul quedarà més enfortit, serà més potent i enviarà informacions cap a les neurones per establir una bona connexió. I això farà que amb la vida adulta d'aquest animal es produeixi aquesta connexió. Si el que estem és davant d'una cria femella, com que no hi haurà andrògens, automàticament aquest múscul degenerarà i les neurones degeneraran. Per tant, podeu veure com la presència o absència d'andrògens en el moment de la gestació ens determinarà que apareguin aquestes estructures sexodimòrfiques. Podeu observar que hi ha un altre nucli, el rostral dorsolateral, que en aquest cas no hi ha diferència amb el número de neurones. Per què? Doncs perquè aquest nucli el que fa és controlar els músculs perineals que intervenen en la resposta fisiològica sexual tant d'homes, de mascles, com de femelles, en aquest cas. El mateix podríem veure, no m'allargaré, a nivell del cervell. Aquí teniu un nucli del cervell, si us fixeu, es veu una mica més densa aquella zona, aquest correspon a un cervell de rat de mascle i aquest a un cervell de rat de femella. Això és una altra estructura on també apareixen característiques sexodimòrfiques. I novament tenim la mateixa causa. La presència de l'hormona sexual masculina produeix que s'estableixin aquestes diferències. Quan analitzem si hi ha moments crítics perquè es faci aquesta acció, podem observar que existeixen aquests moments crítics. Aquí podeu veure un esquema on podeu observar la presència de testosterona
que s'incrementa de manera notable en l'època de gestació de rates mascles, i a partir de la pubertat, igual que ens succeeix als humans, aquesta testosterona augmenta. Amb els animals que presenten aquest patró, animals rates mascle, observem com aquestes estructures, aquests nuclis, es fan grans. Amb les femelles, com que no hi ha testosterona, els nuclis són petits. Quan a una femella li administrem testosterona amb el període perinatal, amb el període de formació, el nucli es fa gran. I quan a una femella li administrem testosterona en vida adulta, el nucli es manté petit. Què és el que ens està dient això? El que ens està dient això és que hi ha un període crític durant el desenvolupament on la presència de l'hormona sexual masculina determinarà una estructura, una sèrie de nuclis dintre de la nostra estructura cerebral i de medul·la espinal que determinaran que puguem tenir una resposta fisiològica típica, en aquest cas amb els animals, doncs la conducta de ruta. Això mateix és el que succeeix amb els genitals interns i externs. Fixeu-vos, aquí teniu un esquema, i en aquest cas sí que estem parlant ja d'humans, també serveix per als animals, per qualsevol mamífer, però amb els humans funcionem exactament igual. Aquí teniu un esquema en el moment de néixer o de ser concebuts, primeres etapes del període embrionari, on podeu observar que tenim una estructura indiferenciada. A partir d'aquell moment podríem derivar cap a homes o cap a dones. Què és el que ens fa derivar cap a homes o cap a dones? Doncs el fet que en el cromosoma Y hi ha una petita secció, una petita zona, que hi ha un gen, el gen que anomenem SRI, que serà el responsable que activi la gònada i a partir d'aquesta activació de la gònada comenci a produir hormones, fonamentalment testosterona. Com a conseqüència de la presència d'aquesta testosterona i altres hormones, aquest sistema indiferenciat anirà cap al sistema masculí, amb els seus testicles, amb el seu penis, amb les seves vesícules seminals, etc. En absència de l'hormona masculina, quan no hi ha aquesta hormona masculina, el que deriva tot aquest sistema cap al sistema genital femení, on podeu veure els ovaris, trompes uterines, l'úter, la vagina, etc. Mateix a nivell de genitals externs. Fixeu-vos que els genitals externs indiferenciats són idèntics per home i dona. És la presència d'aquesta hormona que realment serà la responsable de que doni lloc a les diferències en els genitals externs masculins i femenins. Lògicament, si tenim una dona, posem per cas, perquè és el que patològicament pot aparèixer més vegades, que està sotmesa a situacions elevades d'andrògens, pel que sigui, doncs ens trobarem que malgrat que tingui un sexe genètic femení, pot ser que tingui característiques de sexe genital masculí. Per tant, pot aparèixer això. Bé, això era una mica el que us volia comentar aquí, que podem parlar d'un sexe genètic, podem parlar d'un sexe gonadal, podem parlar d'un sexe genital i podem parlar d'un sexe hormonal. Habitualment, en les situacions normals, el desenvolupament es fa de forma homogènia, però heu de saber que en situacions clíniques sí que poden haver-hi alteracions. Situacions clíniques que també hem de tenir present que moltes vegades poden estar interferides per altres ambients externs. Per exemple, cada cop més tenim tòxics en l'ambient, el que coneixem amb el nom de disruptors endocrins, que el que fan és, en aquests períodes, poden minimitzar l'efecte de l'hormona masculina i, si afecten amb una persona, amb una noia que s'estigui formant, doncs pot donar alteracions. És probablement el més freqüent. També pot succeir a l'inrevés amb estrògens. Però fixeu-vos que aquí l'element fonamental és fonamentalment la presència d'hormona masculina. Bé, n'hi ha prou
amb aquest efecte d'organitzar el sistema nerviós que fan les hormones? Doncs no. Sabem, per als estudis amb animals, que normalment sempre es produeix un augment de la relació de l'establiment de conductes sexuals a l'entorn de l'estre. Hem de tenir present que bàsicament el que s'intenta és assegurar la reproducció de l'espècie i per tant s'afavoreix aquesta situació. Doncs bé, quan analitzem què succeeix amb l'època de l'estre, podem veure que es produeixen importants augments d'hormones sexuals, bàsicament estrògens i progestàgens. I de fet això ho podem comprovar si fem un experiment i amb un animal femella se li va administrant dosis creixents d'estrògens. Veurem que cada cop augmenta més la situació, la lordosi, la conducta femenina. A més dosi, més conducta femenina. I el mateix ens trobem amb la situació dels mascles. Si nosaltres agafem rates mascles i les castrem, veurem que augmenta la copulació que exerceixen aquestes rates mascles i que si administrem testosterona a aquests animals castrats, incrementa la copulació. Però fixeu-vos en aquesta gràfica. Aquesta gràfica presenta una característica interessant i és el fet de que amb aquest experiment prèviament van dividir els subjectes per el seu nivell d'activitat sexual i tenien unes rates amb alt nivell, nivell mitjà, nivell baix. Quan les van castrar van presentar totes més o menys al mateix nivell. I quan van donar dosis de testosterona, independentment que fossin dosis baixes o dosis altes, les diferències es van mantenir. Per tant, no és només les hormones. Les hormones és condició necessària, però hi ha més coses. Hi ha diferències individuals. Aquestes diferències individuals poden ser diferències psicològiques, poden ser diferències d'aprenentatge, poden ser moltes coses, però no de manera exclusiva. Bé, per tant, si tornem a la imatge que teníem abans de les estructures, fixeu-vos que sobre aquestes estructures podem parlar que amb el període de gestació els andrògens determinaran que anem cap a estructures mascle i posteriorment en la vida ja més adulta la presència d'aquests mateixos andrògens o la presència d'estrògens seran factors intervenents de cara a afavorir aquesta conducta sexual. Però n'hi ha més coses, moltes més. De dades en la biologia cada cop tenim més. Jo només com a pinzellada plantejo les feromones. Les feromones perquè és un àmbit que realment crida l'atenció. Ja no estem parlant exclusivament de secrecions internes pròpies. Les feromones són substàncies químiques que alliberades per un animal afecten a la conducta d'un altre animal. En el cas dels rosegadors, per exemple, estan clarament definides, hi ha una sèrie d'efectes que afavoreixen de cara a l'atracció. Amb altres espècies encara és més important aquest paper de les feromones i s'ha vist que aquestes feromones van per via olfactiva, però per una via olfactiva alternativa. De tal manera que aquests animals presenten dues zones clarament diferenciades. Una que detecten olors que els serveixen fonamentalment per explorar i una altra que és el vomeronasal, que s'anomena, que és l'encarregat de captar aquests estímuls de tipus més específicament vinculats a conducta sexual, que permet determinar el sexe, permet determinar el període astral en el qual es troba l'animal, etc. Bé, tot això el que podem dir a nivell dels animals. I en els humans què podem dir? Doncs, com us he dit abans, existeixen diferències clares sexodimòrfiques entre homes i dones. Aquestes diferències sembla ser que en gran part estan causades per la presència d'hormones masculines durant l'etapa de gestació, fonamentalment. Aquestes diferències ens expliquen a nivell anatòmic moltes de les diferències cognitives, conductuals que tenim entre homes i dones. També sabem
que el sistema de funcionament és similar al que hem comentat abans, amb uns pics d'andrògens en el cas dels embrions masculins durant l'etapa de fetus i posteriorment quan arriba la pubertat augmenten aquestes hormones gonadals, aquests andrògens. En el cas de la dona, doncs exactament el mateix. A partir de la menàrquia, a partir de l'inici de la menstruació, augmenta els nivells d'aquestes hormones gonadals. I sabem que la presència d'aquestes hormones en la vida adulta són bàsiques de cara a afavorir la conducta sexual. Per exemple, aquí teniu un estudi on s'agafa diferents mesures de conducta sexual, des d'ereccions, des d'intents coitals, masturbacions, orgasmes, i es pot veure com, en presència d'elevats nivells de testosterona, doncs s'incrementa aquestes conductes. I aquí podeu veure com varia les relacions iniciades per les dones en funció del cicle menstrual. En el cas de les dones hi ha el cicle menstrual, no és el cicle estral, i es pot veure que a l'entorn de l'ovulació, que és el moment que hi ha nivells estrògens alts i de progesterona, doncs a l'entorn d'aquesta fase és quan la dona seria més activa. Per tant, seria un factor intervinent clàssic. Bé, també en el cas de les feromones també hi ha algun treball, hi ha algunes dades que ens indiquen que les feromones també podrien intervenir a nivell fins i tot d'indústria. Doncs hi ha colònies amb feromones, els efectes, la veritat, jo no us aconsello que el compreu perquè em sembla que gastareu diners i el rendiment que podreu obtenir és relativament petit. I per què? Doncs perquè quan nosaltres analitzem l'evolució dels aspectes biològics de la sexualitat des dels rosegadors fins als homínids, fixeu-vos que cada cop més va perdent pes la biologia i augmenta el pes d'aspectes més culturals, més relacionals. Quan més elemental és el subjecte que nosaltres vulguem estudiar, més pes biològic, més determinat des del punt de vista biològic. Quan més ha evolucionat sigui aquesta espècie, sigui primats, siguem humans, doncs la preponderància d'altres factors té molt a veure. Amb espècies molt rudimentàries, el fonamental és assegurar la pervivència de l'espècie. Amb espècies més evolucionades, doncs les relacions sexuals busquen també plaer, busquen altres aspectes diferents. I aquest ho hem de tenir present. Per tant, no podem reduir, encara que utilitzem models amb animals, no podem reduir tota la biologia. Bé, això era una mica el que jo volia plantejar de començament, destacar aquest paper fonamental en la formació d'estructures nervioses durant el desenvolupament i el paper també important de cara a activar aquestes estructures perquè puguin fer la seva funció. Bàsicament això, i si de cas després ja anirem comentant alguna cosa més. Va, moltes gràcies.